L'Ametlla de Mar millorarà l'accés al municipi gràcies a una nova infraestructura viària. Es tracta d'una rotonda a la intersecció de la carretera TB3025 que connecta el trànsit cap al nucli urbà, l'AP7 o l'estació de tren. Aquest projecte, que ja està aprovat per la Diputació de Tarragona, té un cost de quasi 400.000 euros i és una actuació clau per al municipi del Baix Ebre. Que ara mateix tens una, podríem dir, una rotonda provisional petiteta, que crea una sèrie de dificultats. La gent amb molta paciència podem anar gestionant-ho, però el seu era fer una rotonda que pogués acollir aquests 5 vials que distribueixen aquesta entrada al nostre municipi importantíssim. El projecte preveu, entre altres actuacions, millores de la circulació de vianants amb l'augment de la superfície de vorera, l'enjardinament de la zona i la il·luminació. Una millora molt important per a connectar la circulació de vianants amb el nucli urbà. Insistir en que es tingui en compte la possibilitat de poder que hi haguen vials on, si no poden ser molt amplis, almenys que pugui ser fàcil circular-hi de forma peatonal. Aquest encreuament és molt transitat i, de moment, hi ha una petita rotonda provisional que regula els accessos al nucli urbà, la zona portuària, la part de la cala i la zona de Ribes Altes. Ara ja està en marxa la solució definitiva, que millorarà l'accés principal a la cala.